És difícil, mira. Si don Carlos estigués així, mos diria, m'ha tocat altra volta la loteria! I també mos diria, gent de la protectora, vos convide a l'aeroport de Castelló. Anem un dia allí, si voleu, anem a l'aeroport a berenar, vale? Sí o no? Sí! Anem tots a berenar, i ara va a berenar. Anem a berenar un dia a l'aeroport de Castelló, L'altre dia em van dir, don Carlos, ¿usted quiere unos aviones para el aeropuerto? Y yo me van dir, no, que això és per passejar.